sé que mi cada nit de setmana. Si vens no te deixaré res. I pots anar a un Claro, perquè no paguessin mal. Pues jo he trobat el seu dolç. Li has de dir, mare, però has de pensar, perquè tu ets molt dolent. No, cada paraula no Com la meva. vaig dir que ets un Déu, no pots posar, ja ho saps. No, vaig dir, escolta, Miquel, Sí. li has de dir, va dir a Catalina, si miren la República, tu saps si la miren. No, mira, És boníssim. Independiente de tu casa. No, la República, 14 d'abril. ¿Y qué? Però ja te contas el drama, Biel. Geogràfic. Biel, vinga, te va. cuento. Geogràfic. Això és un matrimoni, els pares d'aquest tan guapo. Miquel, agafa'm un poc el resol. Resulta que tenen, és una gent molt rica, de 14 criades i no sé què, però passen molt malament, tenen molta... no els van bé les coses. I son pare, el senyor, demana un préstamo a un amic seu, que té una filla que està molt enamorada del fill d'aquesta gent tan rica, vale? Li demana un préstamo. I ell diu, m'ho he de pensar. Diu, és que si no, no sé com sortirà. Diu, estem super malament. Diu, m'ho he de pensar. I el resultat és que li diu que no. Son pare agafa això, diu, fill meu, dic jo, diu, me sap greu, dic, però les coses van molt malament, tu ets un periodista, només te cuides d'anar a fora a conquistar dones, i que nosaltres les coses no ens van bé. Però el que vol dir el préstamo és el que tens dobles. És que voldria, és qui demanes préstamo és son pare d'ell, t'ha dit, Son va pare, dir tan que és guapo. que tens dobles, sí. No, que és que no té doblers. Ah, és que no té I dobles. vol fer un préstamo a un amic seu, que té una Que filla que té un- que està, Està no, que té una enamorada. filla que està enamorada del fill que he quebrat, te diré, loca. La trama és bona. Si vas, i diu, on demanaré en Francisco Tadier i mos ha dit que no, i diu, la dona, també tenen arrel tot això una nina, que és tan guapa, té una germana que va com a tísica i cada punt té crisi, no sé què, bueno. I ser ric, ser més ric, té una filla que està loca per fi de la casa, loca, i és una que va fer escola a la ciutat, una tal Marta, te recordes? Sí. I així no és cap anat, son pare diu, escolta, tu has fet molt de gambler, no? T'has dedicat a conquistar dones i anar, perquè la nostra herència s'hi va al gareta. Diu, no. Diu, i el meu amic, son pare de la fulana, diu, m'ha dit que no, que està m'ho havia demanat. Què fas, fill? Diu, papa, a partir d'avui jo canvio. Diu, me casaré amb la filla d'aquesta. La filla, perquè ella està loca per ell, loca. I ja, li diu, i li diu que sí, i la filla està molt enamorada, li diu que sí, però ell no està. Fa molts dies, però és el primer capítol. Li diu que sí, i ja fan una festa, li regalen un anell, per amunt. Quan estan en el apogeo de la festa, de la bebida, compareix una, que jo aquesta no sé qui és, preciosa però, compareix. I ell la veu així, quan la veu, diu, qui és? Tu diu, som fulana. I està embarassada. No. No te'n riguis. No, Que no. és que molt de pitjor està. No, aquesta compareix no sé de on. Sí. I se veu massa clar, que li va impactar en aquella, en el guapo. Ah, que li va agradar. Li va agradar molt, aquella. I- Però ell acabava de comprometre sense Sí. la filla de ric, Eh, i va acabar el capítol. Ja ho saps. Ja estic molt content perquè si ja sabes que... Claro, estic encantat de totes les bones. Però és preciós, un ambient. Ai, jo que en la república, serà la senyora en la república, tot el dia abans la república. No, això, no ho sé, però... Claro, per la part de la república, Haurem de llegar qualque cosa. Perquè jo gran bandolera. Una. I molt més. De I jove només, abans, que hi haurà. les 4 eren jubilat. I només, també mi per sortella. Quan s'eren dins el bar, 4 catons del poble... No deu mirar el barco, però no deu mirar el barco. O bé, però no m'he de pobre. Oh, Joan. Perquè estava a fer el pesquer i tot. Calla, Joan. Oh, no I no mireu. mirava el barco, i tu no mires el barco, i la cerca és molt bona, i dius, ho sent, Joan, tu ara quedes aquí, miraràs el barco, i jo m'aniré de la salota i miraré la república, que començava, dius, és que tu papà, diu, però tu el món de barco, dic, que t'he dit jo? No lo vull veure. El barco jo. Ja han anat el líder de la cadena i el líder no sé què puto I simbolica. els dies frats Pues de Telecinco les vespres. líder de 03. Té gràcia quan fan els telediaris, però de vendrets. Són molt petits tots, els que ofereixen no ho són. Ja m'agrada molt tomar aquí els plats.
Riccardo fa proprio l'anno vista che ho chiesto te, ma Cantero.